anem a parlar del nedador alzireny Sebastià Fontana Mogort. I dir Sebastià Fontana és dir talent, memòria i respecte. N'hi ha molts noms que mereixen ser pronunciats amb admiració i també en un profund respecte. El d'ells és Sebastià Fontana Mogort, nedador alzireny. És un d'ells que mereix tot el respecte. La seva vida reuneix dues dimensions inseparables: la d'esportista excepcional, que va marcar una època, i la d'un home injustament represaliat, víctima de la violència franquista. Sebastià Fontana va ser un referent de la natació valenciana, quan aquest esport encara feia els seus primers passos. En 1928 va aconseguir una fita històrica en convertir-se en el primer campió valencià de natació, un reconeixement que el va situar entre els millors d'aquest temps. En aquest mateix any va participar en el 27 Campionats d'Espanya competint al màxim nivell estatal. La seva trajectòria no va ser puntual ni circumstancial. Va tornar a estar present un any més en els Jocs d'Espanya de natació, en 1929. I en aquests campionats d'Espanya va ser campió, al igual que ho va fer en 1930, consolidant una carrera basada en l'esforç, la constància i, com dia, el talent. Però més enllà dels campionats oficials, Fontana va destacar en proves emblemàtiques com la travessia del Port de València i en nombroses competicions regionals i nacionals. Era un nedador respectat, admirat i seguit, una figura clau de la història de l'esport valencià i un exemple de compromís amb la pràctica esportiva en temps difícils com eren els anys 30. Quan va entrenar i competir, Sebastià exigia per a ell mateixa sacrifici, disciplina i una forta vocació personal en la natació. Però la seva història no pot contar-se sense el dolor. Represaliat per el franquisme, va ser afusilat el 12 de juliol de 1939 en Alzira. Tenia només 30 anys, una vida jove i prometedora en el deport, troncada d'una manera injusta i brutal. Va ser assassinat, com dia, per les forces del franquisme. Parlar de Sebastià Fontana és parlar de dignitat, d'algú que va pagar en la seva vida un temps fosc en el qual, per pensar d'una manera diferent, podia castar-li la mort. També n'hi ha que recordar a Sebastià Fontana Mogort que la repressió no va ser algo que era un somni, no, va ser una realitat concreta, aquesta repressió del franquisme, que tenia noms i cognoms, famílies trencades i somnis interrompits. Alzira, la ciutat en el seu conjunt, ho sap bé, perquè en aquell moment va trencar moltes famílies i no sols va acabar en un home com Sebastià Fontana, també va golpejar a un muntó d'homes i dones de la ciutat d'Alzira. A més, avui tenim que dir que Sebastià Fontana Mogort té un pavelló al seu nom, un pavelló en la ciutat d'Alzira que és més que un homenatge, és el reconeixement d'una època de represàlia, d'una època de dictadura, especialment la dictadura franquista, però també el reconeixement a un esportista que ficà ja les primeres pedres en la natació valenciana i alzirenya, seguint campió d'Espanya en els anys 29 i 30. Educar en valors era algo que Sebastià Fontana Mogort tenia com a una premissa per als seus fills. I aquests valors que van ser afirmats a través dels anys i que representaven els seus fills, tant Bernardo com Sebastià. Fins i tot en el dolor també. I sobretot Alzira va voler ser una ciutat justa,
sobretot recuperant la dignitat d'aquest gran esportista que va ser Sebastià Fontana Mogor. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació d'Alzira, volem en este vídeo rendir un homenatge a Fontana Mogor, però també un homenatge a tots aquells que foren represaliats i van tindre per aquesta represàlia la seva mort en l'època de la dictadura franquista.